Bé, comencem la xerrada, comencem la programació de la Boqueta de Nit. Primer que res, donar les gràcies per haver vingut. Ara m'agradaria presentar-vos un poc el cartell, que és una cosa que no sol fer, però així us anima a assistir a totes les altres xerrades. Sent bé? Avui tenim la xerrada Oficis i Tradicions en Extinció. Ja és una cosa que vam començar l'any passat amb el mestre d'Aixa i este any farem el margalló, la palma i la seva artesania. Demà, com és habitual en la programació cultural d'Orbeta, parlarem del castellet, passat, present i futur. Us contarem un poc el que hem fet, el que estem fent i cap on anem. El dijous 28 a les 8:30 hem programat un debat obert que hem anomenat Per què Orbo és el poble on viu. Ahir la idea és no hi haurà ningú dirigint que parli, podríem dir, com passarà si som dos dirigint-nos al públic. És un debat on qualsevol persona volem que ens conti la seva experiència, per què viu en Orbo, per què li agrada aquest poble, i la gent que ha vingut a viure de fora també hem intentat convidar-la a que conti la seva experiència, de per què ha elegit Orbo per viure i tot això. Després, el divendres 29, seguirem a les 8, aquesta no serà a les 8:30, serà a les 8 amb la presentació del llibre Diània Terra Nostra, de Justi Sellers. I el dissabte 30 començarem amb la xerrada i ruta guiada de la història del fang d'Orbeta. I començarem perquè aquest dia la farem en valencià i sant demà la farem en anglès. El dimarts farem una xerrada sobre patrimoni cultural del terme d'Orbo, on estaran els arqueòlegs que estan fent el pla general i l'arquitecte, seran José David, Juanjo i segurament Enric, i ens parlaran un poc del catàleg patrimonial que estan realitzant per al pla general i de tot el que han trobat i han recollit. També és interessant que vinga el màxim de gent possible perquè si se'ls ha passat alguna cosa la podreu dir. Després, el dimecres 4 de juliol, tindrem les curses infantils i la gincana, com tots els anys, i el dijous serà el concert de la rondalla, que per motius personals del professorat no podia ser el dia habitual i l'hem passat al dijous. Serà també a les 8, quasi totes a les 8:30, doncs algunes cosetes, així que tingueu un poc de cura en l'horari i fixeu-vos. Bé, comencem amb oficis i tradicions en extinció. L'any passat us vaig comentar que era un projecte que feia molt de temps que volia fer, parlar de totes aquestes tradicions, tots aquests oficis que antes hi havia en Orbo, però que han anat desapareguent. Van començar amb el mestre d'Aixa i jo vaig animar a la gent a que no es quedara ahí, que vingueren i ens digueren mira, doncs m'abuelo es dedicava a tal cosa, o mira, jo de menudet feia tal tradició. Que vingueren, ens ho digueren, ho gravaven o ho documentaven d'alguna forma, però bueno, alguna cosa m'han dit, però ningú s'ha animat a fer alguna cosa com s'ha animat el Palero. I així que em va dir que este any li agradaria tornar a parlar del margalló, la palma i la seva artesania. I res, doncs així el tenim. Doncs donar-li les gràcies perquè és una persona que en seguida està disposada a parlar de qualsevol tema que li proposem i en proposa molts ells, que és el que més m'agrada, que no tinga que anar buscant a la gent, sinó que vinguin ells. I res més. Moltes gràcies i vos deixo ja amb ell. Molt bé. Bona vesprada a tots i és d'agrair vos perquè lluitem contra les inclemències. Inclemència si fa calor i inclemència si hi ha futbol i tot és prioritari antes que lo nostre. Per tant, és d'agrair el que la gent s'interessa per lo seu, perquè no està interessant-se per lo dels altres. Bé, molts de vosaltres es preguntareu i què fa si el Palero parlant del margalló, la palma i la llata? Doncs és molt fàcil. En ma casa, m'abuelo era comerciant, tenia comerç que va començar així, em diu Rosamari, i entonces, a més de vendre mercaderia diversa de comestibles, es dedicava a comprar palma, a blanquejar-la i a vendre-la o a bescanviar-la per productes
que ell portava en el carro i comprava també les barxes que feien les dones. Ell, a més del poble, tenia una ruta que arribava fins a Castells i anava en el carro carregat de tot, de cafè, de cigrons, de palma, de serradura per foguer, i el que feia era, el compre les barxes, valen tant, la palma que tu compres val tant, jo el tinc que refer, si ho vols te'l donen diners, perquè entonces s'estilava molt, o si ho canviava en el que necessitava, fesols, cigrons, sucre, o el que siga. Aquest és un dels motius que em motiva a parlar d'això. L'altre és perquè em van convidar, el qual agraïsc, i jo soc una persona participativa al 100%, i la tercera, perquè algú té que fer. I jo dic, doncs vaig a tirar-me l'arena altra volta, no sé si ho faré bé o ho faré mal. Bé, també vull brindar esta xerrada als meus nets, que són la primera volta que estan presents així en Orba i escoltant a l'abuelo. I passat dit això, també aprofite, que aprofitarà també per a les altres xerrades, de que la història dels pobles és riquíssima. El que passa que hauria haver, com està havent ara, una persona que narrara. Narrar pot narrar o bé escrivint o pot narrar gravant. Entonces, a partir d'ara les coses sé que no es perdran, per això vull participar, perquè el que es diu, avui m'ha enviat el vídeo d'estan passat, perquè jo estava allà a Mallorca i no el vaig poder veure, i m'ha encantat, i ara avui també faran la gravació del mateix. I a més, quan cerques informació de coses molt locals dels pobles, sempre tens la desagradable sensació de que no hi ha res, que és molt minsa la informació que queda, te la tens que rebuscar, a vegades ni existeix, i no és que no passa res als nostres pobles, és que falta una persona que anota les coses que estan passant. I també, per l'altre costat, que són molt materialistes i les coses senzilles del dia a dia no donem importància. I tal és així que després, quan uno fa obres o reformes en casa, el primer que fa és tirar el que era dels seus besavis, dels seus abuelos, i tot a fer punyetes com si no haguera passat res, com que forma part de la història de sa casa i d'ells. Però bueno, és trist. Així i tot he buscat i he rebuscat, perquè això no era una zona important del treball de la Palma i del Margalló, però he rebuscat per poder fer aquesta conferència. Tinc que dir-vos que la meva intenció no és ensenyar-vos a llatar, que molts de vosaltres em podríeu donar lliçó, val i ratlla. Però jo el que vull és refrescar-vos la memòria en tot allò que va passar i el seu origen, que potser no ho sabeu. I malgrat tot el que estic dient, no queda cap de mena de dubte que estem parlant de l'artesania que paral·lelament en el fang és la més antiga que existeix en la humanitat. I sin embargo no és tan coneguda el fang. Clar, aquesta manualitat del fang, no sé, és atractiu, sembla que sigui encara dels ancestres d'aquells de la prehistòria, però això va paral·lelament a allò. I tal és així que voldria parlar-vos de l'origen, però tinc que significar una cosa, que no us penseu, jo vaig a parlar de la llata i de la palma del Margalló, però que a tots els indrets del món, estic segur, no és que siga un investigador a fondo, però estic segur que paral·lelament a lo nostre ha existit al llarg del temps. El que passa és que la gent sempre fa el seu hàbitat i les seues eines de treball o d'utensilis basant-se en el que té al costat. Per exemple, si uno viu al Polo Nord i té gel, es fa la casa en gel. Però si uno la té en pedres, es fa la casa en pedres. I si uno viu al bosc, se la fa al bosc. Per tant, si viu en el bosc i el que n'hi ha és un tipus de vegetal o un tipus de fibra, el que fa és ha intentat aprofitar aquesta fibra. En el cas nostre, com que el Margalló, tingueu en compte que és l'única palma autòctona que tenim.
totes les demés que vegueu, siguen habaneres, siguen datileres, siguen de la classe que siguen, són portades per la mà de l'home. Així només existia el margalló en les nostres muntanyes. Per tant, què és el que havien de fer els habitants que tenien aquestes muntanyes carregades de margalló? Doncs aprofitar-lo i trensar fins quan ho van trobar. Dit això, l'origen de la llata i de la palma apareix per primera vegada en Balears, en Mallorca. Bé, dic Balears, millor dit Balears, perquè és Mallorca i Menorca. Això es va descobrir les primeres, diríem, palmes trensades en les ruïnes talaiòtiques de Mallorca. I jo sé que vosaltres no sabeu el que és això, però si heu vist alguna vegada o anat a veure les runes romanes o fenícies o cartagineses en Cartagena, mireu que són antigues, no? Les ruïnes, dic ruïnes perquè ho entengueu millor, de romans. Però imagineu-se en Mallorca les ruïnes talaiòtiques que són després de la prehistòria, que encara avui no saben en profunditat com es podia muntar tot allò. Jo les he vistes, perquè n'hi ha moltes. I com es manejaven unes pedres immenses per a fer temples i per a fer poblats. Hi ha poblats que són dignes de veure per el seu estat de conservació, i estic parlant-vos de 3.000 anys antes de Jesucrist. La palma apareix en les ruïnes talaiòtiques de Mallorca 3.000 anys antes de Jesucrist, per a que vegeu el paral·lelisme del fang. I és que la palma, si no està en contacte d'humitat o de productes que s'han podrit, aguanta una barbaritat. I això segurament aquells pobladors, perquè Mallorca és un dels punts que hi ha molta tradició i hi ha molt de margalló, doncs veu que van provar ja, això és fortíssim, i van començar a veure si farien cordes, si farien no sé què, i a partir d'ahir el que van trobar va ser això, restes de coses trensades en palma de margalló. Per tant, diria que això és una anècdota, però hi ha un altre fet que ho ratifica. L'altre fet que ho ratifica que això existeix és en la mateixa zona mediterrània. Tenim les coves, que no ho haureu sentit tampoc mai, però jo us ho explicaré, són famoses. Les coves del Qumran. Les coves del Qumran estan al Mar Mort en Palestina, a voretes del Mar Mort de Palestina, i també es va trobar una senalla. Senalla és això. Quan diguem senalla és el que nosaltres diguem barxa. És que en el tema tant el nom de la planta com el de diferents processos o com diferents peces, segons quin puesto estàs, té un nom. Així diríem barxa, a Mallorca continuen dient senalla. No diuen mai cabàs. El cabàs per a ells sempre és senalla gran, senalla menuda, senalla d'anar a comprar, senalla de fer faena. Que això, imagineu-se, en les coves del Qumran, que ahir són famoses perquè van trobar moltíssima documentació del tema de la vida de Jesucrist i del món jueu d'aquella època, però simplement això sempre s'ha quedat com a ocult perquè parla més de Jesucrist com un humà normal, que seria un avançat, un revolucionari de l'època, i això a la Iglesia no li interessa, però això va trobar en el Qumran, en les coves del Qumran. I junt a això hi havia una senalla en perfectes condicions de 3.000 anys antes de Jesucrist. A partir d'aquesta època, perquè sí, tota aquesta cultura ha passat a romans, ha passat a fenicis, ha passat a cartaginesos, fins a arribar a la nostra època, fins ara, que encara que no siga una producció industrial, però encara existeix, i que ha fet, diríem, l'artesania de la llata i que existiren les llataores, que en altres èpoques han sigut importantíssimes.
Hi ha una anècdota del segle XVII, a banda de que han passat romans i tots han gastat la palma. Ojo, si venien del món àrab, el que tenien eren palmeres de tileres i trençaven la palmera de tilera. I jo sempre ho dono com a referent, però vaig a parlar del margalló. Sempre que parlo del margalló. Sant Joan de Damasc, que va ser rei i també monjo, es dedicava a buscar per les muntanyes tota classe de fibres, com és el vimet. El vimet és el mimbre. El jonc, sabeu el que és? L'espart, el margalló, i feia senalles, i feia paneres, feia de tot, i ho regalava a la gent que ho necessitava, evidentment, però quan ja estaven abastits a la seva zona no volia vendre'l, ho cremava antes que vendre'l. Ell es dedicava a això. I així ha arribat fins a la nostra època, com ha dit, perquè tenia moltíssimes aplicacions i molt importants i econòmiques, importants com a instrument domèstic o camperol, però al mateix temps per interès econòmic. La planta, vaig a parlar ara de la planta. La planta té distints noms, com ha dit. Així diguem margalló, en Mallorca es diu garballó, en altre indret es diu bargalló, en altre es diu pauma, no palma, pauma, i en altre es diu palma escombrera, com per agranar. Però el seu nom científic és Chamaerops humilis, que és de la família de la palma, de les palmes aracacees, es diuen, és un poc raro, i viu sempre en el que és la muntanya de la màquia litoral, vull dir, el que està a prop a la mar, que són terres seques, calcàries i muntanyes de poca elevació. És una planta que pot algarar una alçària màxima de 2 a 3 metres si estiguera en bones condicions, a voltes diguem en el jardí o rarament en la muntanya, una planta que alça aquesta altura, però les condicions tan dures que té en la nostra geografia no li permeteixen només que veure-les com a màxim d'un metro per avall. Floreix en març i de març a juny, i després la fructificació, que tots la conegueu, que és com uns datilets en forma de raïm, que són un poquet, tenen un sabor raret que a molts no els agrada, però no són apreciats, però aquest raïm és la fruta i ve en octubre. La seva recol·lecció per això ideal era quan més calor fa, en juliol i agost. I després les seues fulles són així en forma de palmito, perquè ara no en tinc cap així oberta, però totes les conegueu, en forma de palmito. Tenen de 12 a 15 varetes d'estes, tenen una llargària de 20, 25 i menys també n'hi ha, i és verda en les dues cares, convergeixen en un peciol que és això de si baix, això totes, si fas així, totes van a morir així, al peciol. I la planta es diu dioica, perquè té les flors femenines en un peu i les masculines en l'altre peu. Aquestes són les característiques d'això. En l'actualitat és una planta que està protegida per l'acció destructora de l'home, desgraciadament. Per què? Perquè, clar, van ocupant muntanyes i fent això, i després la gent tix i ho xafa i ho maltrata, doncs, clar, en seguida tenim que posar mesures per a protegir-ho, perquè si no s'acabaria. Penseu que, i ho ha dit, que és l'única planta palmera autòctona nostra. I no m'agradaria tampoc, ni crec que vosaltres, que les muntanyes desaparegueren de margalló. Aquesta és la realitat. La distribució geogràfica existeix només en la zona mediterrània. Els països que tenen el margalló és Itàlia, Grècia i Espanya. I
dit això, per això, la part aquella de Grècia ja estava més prop de lo de Palestina que us he dit, possiblement seria més per aquella part la que eixiria aquella anècdota del Qumran. En lo que és la península ibèrica, dic península ibèrica perquè entonces no estava dividit com a països, però així existeix des de Catalunya en les costes del Garraf fins a la serra de Gata, que és per allà Almeria i per allà la part d'Andalusia i Màlaga, però així està en el Mediterrani, en la part nostra de València i especialment la de Balears. Així nosaltres hem vist llatar a les dones del poble, anar pel carrer i hi havia grupos de dones llatant, l'altre esbrinant, que ara parlarem de tota aquesta feinada. En quant a la recol·lecció, la zona més forta de Palma era la costa del Garraf en Catalunya. Ells sí que es dedicaven de manera industrial a fer palmes de margalló perquè són els que després la venien als almacenistes d'ací. Així en la nostra zona els almacenistes principals eren Pedreguer i Gata, que sabeu que tenen fama d'artesania i tot això. Fent un parèntesis, Mahuelo, quan així no hi havia suficient palma de la que feien els homes del poble, tenia que anar a comprar-la als almacenistes de Pedreguer. Mahuelo normalment anava a Pedreguer, la pujava així i així tenia un mètode, després explicaré el mètode més natural antic, però Mahuelo per a accelerar el producte el que feia, tenia en ma casa, que és ahir d'enfront del Fort de Vicenç, sabeu on era? Al fons del corral tenia una espècie d'habitació que jo li dia la càmera de gas, perquè era una habitació que només tenia una porta d'entrar xocoteta i un finestronet a la paret i un portonet en terra, que era un bassonet que l'omplia de sofre, imagineu-se, omplia l'habitació de palma d'esta a tope, tota la que cabera dins de l'habitació, pegava foc al sofre baix en terra, això estava comunicat dins i el gas del sofre, que és asfixiant, a més no poser, entrava dins l'habitació, la tenia 48 hores en marxa fins que s'acabara el sofre i després obria el finestronet ese que era així, no era més, i obria primer el finestró perquè eixira la primera manada de gas, després ja obria la porta que la tenia portada en 2 travessers de cine i estàvem allí 4 o 5 dies que ell vigilava, diu, espereu-se no entrem que encara hi ha massa gas, espereu-se, i jo he conegut entrar i treure els feixos de palma i això era per accelerar el producte el blanqueig de la palma. Tenia 2 funcions en aquest cas, perquè era matar si hi havia algun bitxet que podia corcar-lo o el que siga, ahí desapareixia completament tot. I per l'altre costat és que la blanquejava en poc temps, perquè de l'altra manera natural podia estar 14 o 15 dies al sol per a poder-se fer blanca. Des de luego, la zona, els mesos de juliol i agost, conforme he dit, és quan la gent se n'anava del seu lloc habitual. Així, parlant del poble, hi havia homes que se n'anaven en el seu cabàs, se n'anaven a la Solana, passaven el dia fent palma i baixaven en el cabàs. Imagineu-se baixar un cabàs de palma des de la Font Centella per avall, després de tot el dia de pegar-li segant palma de margalló, que no és cosa fàcil, Penseu que la palma no era segar margallós només perquè sí, era agarrar els cogollos del mig que ni són massa tendres, que ja tenien el peciolo fora, en una paraula, però no estaven obertes. Això ho he obert perquè ho vaig segar de dir. Jo tinc una camada de margallons a casa i entonces vaig segar, estos són de ma casa, i vaig posar de qualsevol manera ahir
per ensenyar-vos com era la cosa, però imagineu-se tallar-lo del mig del margalló. Això té unes punxes que quan punxen fan mal, i havien de segar-ho en una falç, en una espècie de falç un poquet més llarga que la que fem lo del raïm. S'emportaven punxades a gogo i ho deixaven allí, perquè entonces ningú tocava. O sigui, cada un feia les palmes al costat, i les deixava a manolls al costat dels margallons, i a lo millor l'endemà anava a replegar-ho, i mentrestant anàvem fent, feien els manolls aquells, i després ja feien les gavelles i omplien el cabàs i per avall. Però on verdaderament feien una faena impressionant era a la part que vos diem que subministraven així, que era la costa del Garraf. Tant era així que hi havia cançons que diuen: aquells que van a fer palma sempre van caminant, amb el cabàs a l'esquena i les mans plenes de sang. Acabaven en les mans deformades, però deformades, perquè quan tiraves a tirar la mà dins del margalló, pues, rara és la volta que potser no t'emportaves una raspaeta de les punxes d'això del margalló. I això ho feien sempre a primera hora i a última hora, perquè entre la calor i les punxades i tot això, imagineu-se. El treball era, feixut. Aquells puestos que feien molta producció, se n'anaven famílies senceres de pobles de l'interior, així a la part de la muntanya, que potser anaven família que era l'home, el fill, el cunyat, vull dir que eren com a quadrilles amb les dones, en el carro eixien de matí per arribar a bona hora allà, feien el seu assentament, imagineu-se, i després ja estaven dies i dies fent palmes conforme vos he dit, o sigui que a base de lo que vos he explicat, de segar i segar, imagineu-se tots els dies això, les mans com acabarien. I després, això perquè tingueu una idea, l'any 39, que era l'últim any de guerra, i 40, la palma es pagava a 0,75 cèntims al quilo. I si la palma era molt bona, perquè clar, depenia de la llargària i de la blancor que li acabaven de treure. Arribava fins a 1,25, una peseta 25 cèntims. M'ha pres nota d'una anècdota d'un home que anava amb la seva família i quadrilla, no diu els que eren, però serien, per això el que diu jo, fills, cunyats i tot això. L'estiu de l'any 1959, ell va néixer l'any 1922. Era d'un poble que es diu Cardassar, que és de l'interior de Tarragona. Se'n va anar a Costes de Barà, que és a la vora de la mar d'ací de Tarragona. I aquest any diu que era extraordinari perquè van fer 3 segons. 3 segons vol dir 3 tongais de 15 o 20 dies a base de fer quilos i quilos. I diu que van treure, després de pagar a la carnisseria i a la panaderia, perquè com anàvem pelats de butxaca, primer anàvem comprant i deixàvem, mira, ja el pagaré quan acabi la temporada. I quan acabava la temporada, després de pagar a la carnisseria i al panader, es van emportar 38.000 pessetes de entonces, però imagineu-se la força que havien de fer de lo que vos he dit jo. Les mans estarien com a botes, imagineu-se. Per supost, per a treure preu havien de blanquejar això, però blanquíssim. Per això m'abuelo, l'única forma que, la sopa de deixar-me un blanc, és tirar-ho dins d'una càmera de gas de sofre, i el sofre les deixava com si les passava per l'aquia. Quan feien margallons a la muntanya, primer tallaven les palmes, deixaven els manolls. Quan tenien els manolls fets, els deixaven, ells no es preocupaven perquè ningú tocava res. Però després anaven i feien els manolls, feien un munt més gran que es deia una gavella. I quan tenien 4 gavelles, feien un feix.
Imagineu-se que ja pesaria lo seu. Bueno, doncs un carro carregat de feixos portava 40 feixos. Per a fer 40 feixos de palma és una faenada, una verdadera faenada. Jo, esta xerrada d'avui també és un homenatge a aquests homes i a aquestes dones d'aquell temps que es dedicaven a això. Després xerraré un poquet del tema aquest. La palma, volia ara parlar de la confecció del que és això, del que és la llata que està així, una trena de llata, un començament de llata i després ja les feines. Això que veieu així, que no me s'olvide, és una agulla de cosir. O sigui, una volta la palma ja blanquejada, una volta la palma ja blanca, la gent el que feia és escaldar-la. Escaldar-la és perquè, clar, quan està seca de manera natural, que és el que feien ells, no el que feia amb abuelo en el forn, sinó de manera natural és escampar-ho, quan segaven aquella palma de la muntanya, les escampaven i després anaven girant-les en una corbella perquè per una cara i per l'altra es quedaren blanquíssimes. Eixa palma estava blanca, però no tenia flexibilitat. Ja havia perdut la flexibilitat de tant torrar que estava pel sol. Per a treballar-la tenia que tornar a tindre flexibilitat com si fos la palma fresca, diríem. I també una altra cosa, quan la tenien estesa per a que es fera blanca, també passava com la pansa. No podien descuidar-se si canviava el temps i feia una ruixà, perquè si feia una ruixà quan la palma està estesa per a que es fera blanca, agarra un color així rosat i ja no es pagava. Ja no podien fer ningú treball en ell, perquè ja era un color que el mercat no l'admetia, el mercat sempre és el que domina. Entonces, quan la palma ja estava blanca, per a poder treballar i fer això, tots els productes d'això, primer s'escaldava, que era, posaven una caldera d'aigua bullint, tiraves el manoll dins, o la gavella, segons el que el cabia, i quan estava uns minuts allí, molt poc, i quan la treuien l'enrotllaven en un sac de tela banyat perquè no perguera aquesta frescor i aquesta flexibilitat. Això era el que es deia l'escaldar de la palma. I després, una volta ja això reblanit és quan podien treballar-la, però per a treballar-la, després d'això, havien de tallar-li especiols restos i això dien ells, dien escoar. Cada poble té un nom. Jo estic parlant ara així no sé com dirien, així potser dirien llevar-li el pessó o el que sigui, però això es diu escoar. Era tallar això i es quedava això. I després, dins d'aquest procés, a la palma, la part està de fora, aquestes primeres palmes de sí, això eren els esporguins. I això no té l'amplària de la palma del mig, entonces les primeres les llevaven, i no és que les tiraven, és que les guardaven per a fer una altra cosa, i això era esporguinar. I es deixaven, diríem, llevaven això, llevaven allò, i anava quedant-se la palma més igualada, d'ampla i de llarga, i això ho guardaven. Després de fer-lo d'esporguinar, després venia una altra faena, que era agarrar aquesta palma, jo ara no sé si ho veig, però així n'hi ha dos palmes, així està, mireu, mireu, veus? Això són dos palmes que quan t'obri la palma que està granat, la palma fa com un palmito, però per a llatar, això havies de fer així. Veieu? I això es deia embrinar. Ja, veus, era així. Ja tenies, aquestes dos palmetes són els que aprofitaran per a fer això. Però havien de fer esporguinar, que llevar això, escoar, que llevar això, i esbrinar, que és separar les palmetes d'aixes. I així, d'aquesta manera, anàvem preparant tota la faenada per a poder després dedicar a la palma. Després de l'esporguinar i d'esbrinar, començava la labor principal, que era llatar. Ja les tenien enrotllades en el drap
era un sac de roba o el que siga, i anaven traient el manollet que havien de gastar, el de més estava ahí tapaet per aguantar la humitat, i començaven a llatar. Per a llatar, el que feien normalment és agarrar 5 palmes, d'aixes que jo he separat ara sí, les doblaven per la meitat, en deixaven 3 a un costat, 2 a l'altre, i ahir començaven a trensar. I una volta que començaven a trensar, anaven creixent, afegint-li palmes, i hi havia 9 palmes treballant-les per a fer la trena esta, que és esta mateixa, mireu-la. Això era el procés. Això es dia llatar. Llatar així, llatrar a un altre puesto, trenar a un altre puesto, vol dir, depèn d'on vagis, tenia un nom. Quan s'acabava això, es quedava la marxa esta, que el mauronet ho veureu millor. Quan acaba de fer això, això té les puntes dels empalmes que es anat fent, mireu, així està en brut. Entonces, això tenia un altre nom que es deia espigonar, que era tallar totes les puntetes per a que es quedara la cosa fina. No veies això. I després, una altra feina que es feia era reforçar la vora de la marxa, que sí està reforçada fer la vora, que es deia vorejar, evidentment. Perquè, clar, si la vora és fluixa, el cabàs se'n va seguideta, però si la vora és forta... I com es feia esta vora? Esta vora es feia en els esporguins estos de la part de fora, que feien com una espècie de cordeta, i després anaven cosint per a fer la vora eixa. Aprofitaven també, si eren barxes, per a pintar palmes de color, i això ho feien en el producte eixe que fan a les ales dels coloms, els colombaires, és la fugina. Només hi havia 2 colors, era el verd i el roig. Però en aquest verd i el roig era la decoració de totes les barxes que després anaven, al mateix temps que reforçaven, anaven passant-li la vora per a donar-li un toc de color. I quan s'acabava això, l'última funció era ansar. Ansar, curar-li les anses, que també era dels esporguins i palma, que anaven fent corda i anaven fent això. Així n'hi ha una que estàs començant, mireu així, i falta l'altre costat. Però això era ansar. Dit tot el procés, parlar de les classes de productes que hi havia. Hi havia productes per a casa i productes per al camp. Així, jo he conegut els productes, però al anar tant a Mallorca i allà haver tanta tradició, que n'hi ha més que sí, he vist productes i he conegut un home que és increïble. Ara vos diré. Les peces eren, per exemple, elements per a guardar objectes i aliments. Hi havia com a paneres fetes de palma, que posaven uns al pa, l'altre posaven, unes les eren més altes, l'altres més baixetes, però diríem en forma redona, en forma ovalà o en forma quadrada, més quadraeta. Hi havia elements per anar a comprar i transportar coses, que són les barxes, que hi havia, mira, hi ha un moble xocotet, uno mitjà i falta el gran. Hi havia així 3 tipus de barxes. La menuda, que trobo que era de 4 braces, la palma no s'ha medit mai en metres, era a braces. 4 braces, aquelles no sé si eren 7 braces i l'altra 9 braces, trobo que eren. I després hi havia graneres. Jo he portat ahir una granereta que he deixat per ahir per al foc de la ximenera, però les graneres de granar per casa, de granar al fornet, i totes les graneres d'ací eren de palma. Estava la de elements per avivar el foc, com és el so, els mauranets. Hi havia estoretes, ahir n'hi ha un estorí per a posar els peus damunt quan entraves a casa, però hi havia uns per als animals que a voltes agarraven almenys 8 o 9 metres o 10, i cada dia havien d'escampar, com si fos el rei de casa, escampar l'estora per a que gira l'animal i no que no s'esbarada. I després replega-la i la deixaves allí darrere a la porta per a quan vinguera l'animal tornar a posar-se. Hi havia també seients, asientos, diríem, que això així jo no ho he vist, però en Mallorca sí, perquè la meva dona li va regalar un home que encara es dedica
a trenar la llata. Era com un puf sobre el que això de posar els peus damunt, tot de llata i dins va ple de palla. I entonces quan t'assentes al sofà poses el bitxo davant, poses els peus damunt i és la mar de còmode, a la meva mare l'encanta. Després hi havia bresols de nadó, cunes de xiquets xocotets, les feien en llata també. És que les dones eren el principal element que participaven en això. L'home només era fer la palma i tal volta, a voltes fer les ànsies. Era una cosa més masculina, però la dona ha sigut la campiona, l'artista principal de l'artesania de la palma. I clar, també han fet figuretes de decoració fetes en palma, no ho heu vist tampoc, no us en recordeu. Ahí hi ha una foto d'un matamosques que està fet en palma, que tu l'has vist, no? És traguent alguna cosa de les que estiguen, perquè n'hi ha. Ja ho he vist. Imagineu-se, hi havia tapaores de gerra, que és això que l'he ensenyat jo a Míriam. Hi havia forros de botelles, aquelles botelles redones que posaven oli o no sé què, o vi, per a que no es colpejaren perquè es trencaven amb facilitat, la forraven tota de llata de margalló. Imagineu-se si hi havia coses. En el tema del camp havia sombreros, que ahir dins n'ha posat uno, que no és de palma de margalló, i es nota en seguida, però com no en tinc cap de palma de margalló, pues l'ha portat d'aixòs que venen els xinos. Però més que res per recordar. També hi havia diferents arreus d'animals, hasta les antiparres. Sabeu què eren les antiparres? Les ulleres que posaven per batre, per a que l'animal no es marejara, pues li posaven unes ulleres i les feien de pal. I l'animal anava allí. Però era un sujetador, mira, igual. Podia aprofitar això. També hi havia tipus de cabassos o tipus de cistella per a penjar al coll a l'animal perquè menjara mentre estava allí. Li posaven una cosa al cap, una cosa a baix, li omplien de garrofes o el que sigui, l'animal sense manejar-se allí anava menjant. Hi havia també per a portar tipus sarrons, que jo allí a Mallorca en tinc 2 o 3, en tapaora, com si fos més ovalaet així, en una tapaora i en una ansa de llata per a portar-ho com si fos una maricona que diguem ara, però per anar al camp. Vull dir que hi havia de tota classe de productes. Encara n'hi ha més des que jo tinc així, però que mireu la importància que era, perquè la dona feia de tot per a la casa i després per a bescanviar o per a vendre. Així, per això diria jo que l'home, quan anava a fer llata, quan anava a fer palma a la muntanya, no la venia tota, perquè clar, si la venia, la dona la tenia que comprar, el que feia és fer-la, blanquejar-la, tindre-la a casa, i ella feia coses que després el meu abuelo comprava. No li venia palma, però li comprava les barxes, o el que feia. Però als altres llocs que eren en pla industrial, aquells feien cabassos de tota classe, perquè, clar, no el mateix un cabàs així a València que un cabàs allà. Per què? Perquè allà el gastaven per a l'avellana o per a la mel·la, o si era allà a Aragó, també compraven cabassos, era per una altra cosa, però quan venien així a València havia un tipus de cabàs que es dia de tubo, que era el d'anar a collir taronges, que entonces es collia en un cabàs d'estos de llata. Vull dir que eixe era específic de València, es dia cabàs de tubo, que era més redonet, més arreplegat, però més alt, per a poder-se-lo manejar millor per treure la taronja. Bé, mos queda parlar del passat, present i futur, això és ràpid, però el passat no hi havia ninguna casa, entonces, combinant evidentment la faena agrícola que hi havia en aquell moment. Estic parlant ja, no sé, la història ja l'ha dita, vull dir, una cosa fa 3.000 anys, i després els romans i això, però parla de l'època dorada de la palma, perquè lamentablement, perdoneu que vaig intercalant, però lamentablement l'època dorada de la palma ha sigut, per dir-ho d'una manera, l'època de més misèria
i més necessitat en la nostra zona. Entonces, imagineu-se el que suposava per a una casa l'ajuda d'aquesta dona que no li se donava importància, però estava sentada al carrer o quan podia, perquè era a moments fent llata, a la llata i es penjava pels balcons per a que es quedara blanca i després cosir-la, que la feina principal era cosir, perquè cosir un cabàs d'aixòs porta lo seu, perquè per a donar-li aquesta forma perfecta de circunferència i trombocònica que és així, perquè si no el cabàs estava tort, no te'l compraven tampoc, quan havies de fer les feines ben fetes. Això ha sigut una gran cosa per a aquella època, perquè la dona, aquesta miqueta que trauia, ho bescanviava, clar, no hi havia res més. L'home combinava plegar meles, quan venia el moment, plegar les garrofes, i anar a fer palma, perquè era l'estiu, estem parlant de l'estiu, o fer la pansa, o fer el raïm, i només tenia un rato, s'anava a fer palma per a tindre la casa. Però clar, és que la dona a casa, a més de fer la cuna del xiquet, el mauranet, la granereta, el no sé quantos, que tot ho utilitzava, tot, el que feia de més, després era per a bescanviar-ho en aliment, en sucre, en cafè o en cigrons, el que sigui. Imagineu-se la importància d'aquella època. L'època dels anys, jo vaig néixer el 49, de quan la guerra, perquè sí, la postguerra i antes de la guerra, evidentment, però estem parlant de primers del segle XX, primers del segle XX, també vindria de finals del segle XVIII, però això ha sigut l'època de més misèria, més auge de la palma, lamentablement. Per la guerra no, perquè també es donen les circumstàncies de fam i de necessitat, i després va venir la filoxera, que va ser manar a Amèrica, així es quedava la gent, vull dir, sense res, i el que feien era plegar la renda que tenien i després anar a fer palma per a fer productes que aprofitaven per això, perquè la que feien de sobre sempre tenia eixida, perquè clar, sempre als altres pobles necessitaven productes d'això també per portar les coses, i la decadència d'això, parlant del futur, ve quan apareixen les fibres, el plàstic, la goma, i entonces va substituint això, perquè imagineu-se que per a fer un cabàs de 6 braces, el cabàs era més gran però més baixet, es gastaven 4 hores, es calcula que 4 hores de faena, però sense comptar la feta de la palma, la blanquejar, la no sé què, la cosida, tot. Imagineu-se avui que encara se'n fan, i és cara, evidentment, però clar, apareixen al mercat les fibres de plàstic, les sintètiques, i se'n va tot a rodar i ha quedat com una illa d'artesania i de record que jo ara, en el present i en el futur, vull recordar, per una raó. Perquè estem parlant de l'ecologia, de la contaminació, i tenim un producte que no és contaminant, que el tenim a la mà, que evidentment ara, com és protegit, tindries que demanar permís, però te'l donen. Allà a Mallorca també et demanen permís per a fer la palma, però te'l donen. Però imagineu-se, cosa més bonica, més artesanal, ja no parla per vendre's, és per a dir, a ma casa jo faré això i tindré el mauranet o no sé quant, o no sé quintos, és digne de veure. Pues, per acabar, vos diré que allà a Mallorca, este home que li va regalar aquestes peces a la meva dona, un dia vaig dir, xat, què m'has fet? Em vaig quedar al·lucinat. Jo he descobert més coses en el món ara que no ho pensava mai. Em diu, quan tu no pots en el teu enemic, alia't en ell. I dic, què passa? Com em fa la competència el plàstic, ara vaig a fer-les de plàstic. I dic, i com ho fas? Diu, i em vaig quedar al·lucinat, perquè és digne de veure. Tenia cabassets, per dir-ho de la manera, que ja no es diu cabassets, però cabassets de despedregar, que diguem, barxes, cabassos grans, tot fet en plàstic. Diu, i com ho fas? Diu, ha anat, m'ha trobat, sabeu aquests precintos de les caixes grans que són de plàstic, que quan venen embalatges van tots amb plàstic, que tenen que tallar un ganivet que és fortíssim. Diu, com això és massa ample,
me'l partís per la meitat, a la llarga, que s'ha fet una cosa per a passar el fil, doncs farà un tallant, i vas pitjant, i passa per un puesto, i treu la cinta que deixina per la meitat. Si és més ample, ho maneja i ho fa sempre a la mateixa mida com si fos la de la palma. Una vegada que el té partit així, i això és que convida a que enfoqueu, els que som així, però que ho parlem, perquè tot té futur si sabem aprofitar les coses i les veiem. I després el que feia és tallar què té la palma? 25 centímetres, doncs 25 centímetres, i es feia palmes del precinto de plàstic. I després se les trença i fa llata com esta de plàstic. I després se ho cus i no podeu imaginar-se un cabàs d'aquells, a més de que ha retirat de la circulació una muntonada de plàstic, és que ni pegant-li bacs així el trenques. Perquè és una cosa fortíssima com ella sola, i ara quan vaja tinc que comprar uno, perquè l'home mereix que li ho compre, per portar-lo així i dir, mireu, això i és digne de bon, per a fer coses amb el plàstic. Això dic jo que, i per acabar, el futur el té, si volem, perquè per un costat recuperem una tradició que és nostra, que el margalló és autòcton de la zona mediterrània i concretament de la nostra, que hi ha 1000 de productes a fer i hi ha molta imaginació, igual com fa patchwork, doncs quan he de fer patchwork, dius, què guanyen en fer patchwork? No res, torbar-se. Hòstia, torba-te en una cosa que és teua de tota la vida i recupera-la i fer-li una per la filla i ensenya-la a trensar, perquè no és ruïn que s'ensenyen a fer llata pel dia de demà, que no sabem mai el que pot passar. I jo penso que això és convidar-vos a vosaltres que enceteu una etapa de recuperació. L'altra és combatir la contaminació a base d'aixes idees que vos ha donat jo. I l'altra és que quede així, que és un homenatge a totes les dones que treballen a la llata. I en això acaba. Algú té alguna pregunta o vol fer algun Si algú comentari? vol fer una pregunta, que la digui. Lo de blanquejar-la, per quina raó? Perquè el mercat volia la palma, quan més blanca, més preu. Però per què volia posar Perquè era més bonica. Mira, tu mira aquesta que està negra i mira aquesta que està blanca. Quina Era t'agrada? simplement que era més Al mercat, visualment més atractiva. o sigui, era més atractiva. La palma sempre s'ha pagat, però la blancor, quan més blanca, més preu. I quan més llarga per a poder fer la feina millor, Però doncs, que verda es podia fer igual. sí, per verda es pot Més igual. fàcil perquè no la tenies que secar. Clar, però la Xina té un color molt apagat, molt lleig. La palma sempre ha sigut blanca. Una altra pregunta, li posaven algo dins de l'aigua calenta? No, Sí, com a la simplement pansa. era escaldar-la per a que Però a la agarrava pansa sí, no la la flexibilitat. Però això no, I després l'enrotllaves en un drap banyat perquè aguantara la humitat i bueno, després la treballaves i no es trencava, perquè clar, si tu agarres una palma d'estes ben seca i comences a treballar-la, arriba un moment que es trenca. Ara, una volta acabat una senalla d'estes, ja ho heu vist, per a que dure no, són 3.000 anys antes de Jesucrist i 2.000 que em portem a l'esquena de la nostra era. Estem parlant d'una barxa o d'una part d'un producte que ha durat 5.000 anys. És que jo, això m'ha quedat al·lucinat quan he anat a Mallorca, per primera vegada, jo no he anat mai a Mallorca a veure això per turisme, sinó jo estava de representant de Torrents i visitava tota la isla i un dia, clar, com sentia parlar sempre en la història dels monuments talaiòtics, i un dia li vaig dir a un client, diu, així prop en tens uno, preciós, i va anar a un poble que per cert, que parlava que havia fet tantes pessetes de producte, és de Cardassar, que és de Tarragona. I les runes aquelles talaiòtiques que vas anar a veure jo perteneixen a un poble que es diu Sant Llorenç de Cardassar. Mira que casualitat. I damunt es diu Sillot. Illot. El que passa que com ells parlen a la S, el que diu l'Illot diuen Sillot. I quan vaig entrar a aquest poble, perquè és un poble, és una urbanització i les ruïnes talaiòtiques estan a l'entrada del poble. Quan vaig veure allò per primera vegada,
Te ho dic que vaig al·lucinar. Mira si és que li he dit a la meva dona. Enguany agarrem el cotxe i el portaré a veure aquestes ruïnes, però al mateix temps vull veure 2 més que n'hi ha a Mallorca, perquè a Mallorca n'hi ha 3 assentaments principals. Uno es diu Païsses, que està en Artà, un altre que està a com es diu allò, no recordo el poble ara, que per cert va ser el repoblador d'esta zona, però és Llucmajor. Llucmajor, al terme de Llucmajor n'hi ha un altre que es diu Capocort, i ese que va anar a veure jo, que és Sillot. Però és increïble que això, que estiguem parlant de 5.000 anys darrere i que jo he anat a veure ruïnes romanes que estan bé, però tenen això, tenen 2.000 anys, com a màxim, sí, però 3.000 anys antes, imagina't, i dir s'ha trobat una senaia en perfectes condicions, és que són coses increïbles, però bueno, això és el més important, trobo que per a dir-vos que l'origen, seguint nostre, tinguent totes les nostres muntanyes, seguint una planta autòctona, que no coneguem i que no ho apreciem com toca, és trist, a voltes és trist això, és trist, però bueno, i tot depèn de nosaltres, si nosaltres ho volguérem ho alçaríem. Jo convido també ara a l'Ajuntament igual com el del Museu del Fang, mireu, teniu un altre museu que hi ha un munt de coses que podria ser complementàries, i una altra cosa molt important, igual com es fan tallers de no sé què i no sé quantos, que n'hi ha massa, feu un taller de llata que hi ha dones així, hi ha dones així a Orbeta, mira, jo acabo de parlar amb la que m'ha deixat això, que és Maria Teresa, m'ha deixat això, però el Samari que se n'acaba d'anar, on s'ha fet, Carmencita, tots, però la gent jove no ho sap, i entonces, que bonico seria que es fera un taller de llata i recuperar a fer llata i que feren una marxa, un mauranet, una granereta, bé, jo penso que he complit, no? Per tant, l'any que ve, si em conviden, portarem una altra notícia.